La Casa Gran amb ambient jove. És la segona edició de la nit de monòlegs i des del primer moment el públic ha respost bé. El regidor de Joventut destacava que la iniciativa es va posar en marxa l'estiu passat i que des d'aleshores ha permès mantenir un cicle continu. És una iniciativa que començarem l'any passat, vam fer la nit chill-out en la Casa Gran, va vindre molta gent i doncs, com vam estar molt contents en el resultat, enguany plantejarem doncs, que seria una bona idea repetir-ho. Hem canviat de monologuista perquè la gent vaig coneguent diferents actors i diferents monologuistes. Enguany ve Pablo Carrascosa, que bueno, la veritat és que té molta experiència en els dos monòlegs i doncs, esperar que la gent li agrade. Humor amb Pablo Carrascosa. Ell és de Nazaret i un professional dels escenaris. Va ser finalista del circuit Café Teatre de València fa 2 anys i des d'aleshores s'ha passejat per escenaris de tota Espanya. Ve per contar un poc de la seva vida en clau d'humor, el que li ha passat i el que diu que li ha passat. Tengo de todo, tengo humor muy directo y tengo algunas partes del monólogo que son más sutiles, que normalmente las hago al principio para ver un poco el nivel cómo está. Hablo de mi familia, hablo de mis amigos, hablo de las mujeres, hablo de la policía local, hablo de los curas. Como que me meto con todo el mundo, por así decir. Y bueno, pues es una hora y pico de espectáculo que normalmente a la gente pues, le gusta bastante. Tots atents perquè Pablo no deixava passar res. Política, crítica social i vida quotidiana. També la Fórmula 1. Passa per Nazaret, el seu barri, i per a esta també n'ha tingut. Yo me acuerdo del primer año todos flipando, oye, los coches pasando por debajo de mi casa, nene. Yo me bajo con mis colegas al fresco 24 de agosto de la tarde, al fresco allí, ¿no? Estamos ahí con nuestros peticas, empiezan a pasar coches. ¡Mira, mira, mira, Alonso! ¡Fum! Todos flipando allí. ¡Mira, mira, mira, Hamilton! ¡Fum! Todos emocionados. ¡Mira, mira, Raikkonen! ¡Fum! ¡Medio gramo! ¡Oh! Una nit d'ambient jove que omplia la Casa Gran amb un cicle d'humor que, per la bona resposta que té entre el públic, de segur continuarà en els pròxims anys.